En un futur no massa llunyà, en un món on la pol·lució ha provocat el desgel i ha causat la pujada del nivell dels mars i oceans, els éssers humans s'han vist obligats a viure en petits pobles sota el mar, coberts per cúpules que no deixen passar l'aigua salada i els permeten respirar. Els animals marins han mutat degut a la contaminació del seu hàbitat i han desenvolupat noves habilitats, com ara parlar. A una cúpula anomenada cúpula cristal·lina viuen un príncep i un rei que governen un poble de gent molt diversa i tranquil·la. Però aquesta tranquil·litat no dura gaire. Un dia arriba una tortuga molt nerviosa a la porta d'accés d'aquella cúpula. Allà es troba amb dues balenes guardianes que li impedeixen el pas i la tortuga els explica que porta un missatge urgent pel rei. Les balenes deixen passar la tortuga i aquesta va directament al Palau Real. Quan el rei rep a la tortuga, aquesta li explica que un poble està destruint una a una les cúpules on viuen els éssers humans i que cúpula cristal·lina és la següent. Mentre la tortuga està parlant amb el rei, els ciutadans de la cúpula veuen com el pop s'apropa. En aquell moment, els animals marins que envolten la cúpula formen una barrera al voltant i intenten fer entrar el pop en raó per protegir els humans. Però els animals no ho aconsegueixen i el pop enfadat comença a apartar amb els seus tentacles a tots els que s'interposen al seu camí i aconsegueix arribar fins a la cúpula. Llavors, les balenes guardianes decideixen entrar en acció i intenten frenar l'atac però aquest les atordeix amb un cop sec dels seus tentacles. Els ciutadans comencen a posar-se nerviosos i, tremolant de por, criden espantats. El rei, el príncep i la tortuga escolten els crits. Surten al balcó del castell a veure què passa i veuen que el pop del que la tortuga estava parlant ha arribat per destruir cúpula cristal·lina. Llavors pensa que és el moment de lluitar i enviar l'exèrcit, però el príncep li diu que no vol tornar a lluitar com feien al passat, per no cometre els mateixos errors. Així que el que proposa el príncep és anar a dialogar amb el pop per tal de tranquil·litzar-lo. El príncep es prepara amb el seu equip de busseig i surt de la cúpula. Es presenta davant del pop i decideix a parlar amb ell, però el pop no el vol escoltar i acaba apartant-lo amb un dels seus tentacles com a la resta d'animals marins. En aquell moment, el rei, veient el pop que rep el seu fill, s'enfada i dona l'ordre de mobilitzar l'exèrcit per lluitar contra l'animal. De sobte, però apareix un vehicle submarí del que surt una cavalleressa acompanyada del seu amic, un peix espasa. La cavalleressa, veient el que li acaba de passar al príncep, pren la decisió de demanar al peix espasa que ataqui al pop. Quan el peix punxa al pop, aquest s'enfada i comença a perseguir-lo. El peix espasa, ràpid i astut, el condueix fins a un tub amagat entre les algues del fons marí, en el que el pop queda atrapat. Ara sí, el pop no té més remei que escoltar a la cavalleressa. Llavors, la cavalleressa i el pop comencen a parlar. Per què estàs fent tot això? Perquè vosaltres, els humans, heu destruït el vostre entorn. Heu contaminat i envaït els mars i oceans, la meva llar. No vull que també destruïu el meu hàbitat com heu fet amb el vostre. Vull que marxeu d'aquí. Tens raó, però ens hem penedit dels errors que vam cometre i no volem començar una nova etapa en la que hi hagi contaminació, racisme, discriminació, guerres, injustícies, desigualtat, fam o pobresa. Mira al teu voltant. Per intentar fer-nos fora, has acabat fent mal als teus amics. Però necessito una prova de bona voluntat per assegurar-me que esteu penedits de veritat. En aquell moment, el peix espasa talla el tub per alliberar al pop. Després de sortir del tub, el pop, més tranquil, li diu a la cavalleressa: Us deixaré en pau, però vull que mai oblideu tots els errors que heu comès per no repetir-los.
Finalment, de la tinta del pop va sortir un llibre on estaven escrits tots els errors que havia comès la humanitat. Des d'aquest dia en què la cavalleressa Georgina salva tot el poble de Cúpula Cristal·lina. Es conserva el llibre passant de generació en generació i a les escoles s'explica l'antiga història de la humanitat i la llegenda de la cavalleressa Georgina. Cuento contar, cuento parar y Georgina es la madre de